Nosaltres ens hem mantès fidels a aquest acord plenari. Així, la nostra alcaldessa, a la que per acord es va dotar de dedicació i salari, no mai el va percebre en plantejar-se, com es planteja avui, un cas de dos salaris de dues administracions distintes i va cobrar sols el de diputada per estalviar-li aquest salari a Gandia. Sí, aquest salari que vostès sabem que mentixen, van dient que l'alcaldessa, i ho van dient per ahir, sí, no se riga, senyor Torro, que la nostra alcaldessa cobra dues vegades i saben que això és fals de tota falsedat. Repetisquen, fals de tota falsedat. Reprenc el fil. Ha decidit unilateralment el grup socialista reorganitzar-se en renunciar l'alcaldessa al seu salari i donar-li, per exemple, a la regidora Liduvina Gil, que amb les hores que invertix i les delegacions que té cobra sols per assistències. Ha decidit el grup socialista donar-li el sou que ara queda lliure, per exemple, a la regidora Lídia Duran, que percep una dedicació parcial, quan tot el món sap que la tasca de govern requereix d'exclusivitat i moltes hores. Res ha canviat en nosaltres. Què ha canviat unilateralment en vostès? Doncs senzillament que un dels seus regidors ha estat elegit càrrec públic d'una altra administració i hi ha una incompatibilitat manifesta. Però el senyor Soler segueix sent portaveu i ho considera compatible amb ser diputat, però no ha estalviat, com si fem nosaltres, un salari a Gandia. Aquells que entre avui s'ho arreglen, assumiren que han perdut la vergonya i demanen fins a 3 vegades perdó davant d'este plenari municipal. Sí, 3. Les mateixes en què vostès, als que avui mantenim el sou, alçaren la mà per a llevar-los als membres de l'oposició la legislatura passada sense que els tremolara res. 3 atacs a la democràcia. Demanen perdó i assumisquen que avui torna a estar demostrat que malgrat tot i malgrat que els intente poder el fetge, mai serem ni iguals ni parejos. Gràcies, senyora alcaldessa. Aquí el problema que hay es que usted tiene una incompatibilidad para cobrar los sueldos, igual que la tengo yo, y por tanto sugieren que en vez de que eso le suponga un ahorro económico al Ayuntamiento de Gandía, lo que ustedes sugieren es tener otra persona liberada con recursos públicos para hacer oposición. Porque usted sigue liberado, lo que pasa es que cobra de las Cortes Valencianas, igual que yo cobro de la Diputación de Valencia. Y a mí en eso, señor Soler, no me va a dar lecciones. El acuerdo de pleno tomado en el que usted tenía una retribución en exclusiva, tomado por todos y votado en unanimidad, sigue vigente. Lo único que es incompatible es que usted cobra de otra administración y por tanto no puede cobrar 2 sueldos, igual que yo no puedo cobrar los 2 sueldos, igual que yo no cobro los sueldos, aunque el señor Torró se canse de decirlo en su Facebook y siempre que puede que la señora Morán cobra 2 sueldos y además se dedica a pasear por la calle Colón de Valencia. Esas son las declaraciones continuas. Me decía Prieto el otro día cuando discutíamos sobre qué íbamos a hacer, me decía: Diana, hemos implantado una nueva forma de hacer política y tenemos que demostrarlo. Y yo le contestaba: sí, lo demostramos cada día, pero desde luego en ustedes no ha cambiado nada y hoy lo hemos vuelto a hacer.